que hi sigueu, malgrat els problemes que sabem que tenim. Avui tothom és en aquesta taula, i això hem de posar-ho molt en valor. Costa, certament, ha costat, però avui d'estar enormement agraïts a tota la gent que ha participat i ha fet possible aquest acte. Una taula on fem possible pressionar i recollir alhora, que combini amb eficàcia i intel·ligència les diferents fortaleses que tenim. Us tenim a tots vosaltres, malgrat tots els malgrats. Ho vau demostrar a la darrera Diada Nacional, i això és una gran fortalesa. Tenim els vots de la gent representats al Parlament de Catalunya i a la immensa majoria d'ajuntaments del país que ens ha recordat el president Dalà. I això també és una gran fortalesa. I tenim el reconeixement internacional de les violacions de drets polítics, de les detencions arbitràries i de la persecució política que comet l'estat espanyol contra el moviment democràtic per la independència de Catalunya. I aquesta és una gran feblesa de l'estat que hem de saber aprofitar. És cert, jo no dic, no és petit, aquesta diada tenim ús, però els seus fonaments, ho sabem, estan porcats, estan podrits. Una monarquia que ve del franquisme, un sistema judicial atrapat en el bucle del franquisme que es va renovant generació rere generació, un sistema mediàtic al servei de la claveguera policial i política, un sistema universitari que regala títols als seus polítics i benefactors, un sistema econòmic extractiu que empobreix les regions d'Espanya i una Espanya addicta als diners que extreu de Catalunya cada any i que es nega a anar a rehabilitació.